agrair a Somaté per la invitació que ens heu fet a participar en aquest debat. Sobre les tres preguntes. Què fem? Nosaltres, present i futur, forma part d'un mateix objectiu. Si no podem, no podem esperar a resoldre el futur si no resolvem el present. Per tant, amb moltes de les coses que l'Antonio Vicente, jo les comparteixo per no allargar. És a dir, el futur no es pot resoldre si no ho fem. Avui tenim 400.000 persones a l'atur, més d'un milió de persones en el llindar de la pobresa, i per tant, malgrat la Catalunya que tenim a partir de les polítiques que fa el govern de l'Estat, també hi ha marge i possibilitats per poder fer coses. També la qüestió nacional i la qüestió social són dos elements que van units, no són dues qüestions separades. Per tant, també ho deixo aquí. Jo crec que podríem estar d'acord en una part del debat. És a dir, podem estar d'acord que el model de l'àmbit sorgit del 78 de la Constitució del 78 està esgotat, podem estar d'acord que el Tribunal Constitucional va tallar d'arrel la possibilitat que Catalunya en un estat típic és un estat diferent, podem estar d'acord que la gran majoria de la societat catalana rebutja el marc actual, podem estar d'acord que anem a una recentralització de la política espanyola a partir del govern del PP, i podem estar d'acord que la sortida de la crisi política i social nacional passa per fer un procés constituent tant a l'Estat com a Catalunya. Crec que són elements que aquí podríem més o menys coincidir. A on segurament ja ens parem. Nosaltres creiem que el tema del referèndum està en el mig de la política catalana. No és una cosa que s'ha perdut. Entre altres coses perquè hi ha 6 milions d'espanyols que van votar a favor del referèndum. Ningú a l'Estat espanyol, com la gent de Podem i Izquierda Unida, hagués sigut tan clar en aquestes eleccions del 20 de desembre. I va defensar clarament que volia a Catalunya que es fes un referèndum perquè el poble de Catalunya decidís el seu futur. I aquesta és la qüestió que nosaltres defensem. És a dir, primer, fer un referèndum. Nosaltres entenem que el conjunt de les forces catalanistes, tant més federalistes o més sobiranistes, haurien d'aconseguir dues coses. Una, guanyar el dret a decidir, per tant, el poble de Catalunya manifesti la seva opinió, perquè necessitem majories socials per fer possible a l'altre pas la idea de crear un estat lliure. No serà possible si tenim sectors importants de la societat catalana que no hi participa. Jo aquí no veig més que som 60.000 habitants, 60.000 i 52.000, i aquí som els que som. Per tant, hem de tindre majories socials per aconseguir que el poble que hauria de ser el seu futur per aquest estat lliure. I dos, evidentment, trencar l'estatus quo actual. És a dir, Catalunya i la seva gent ha de trencar amb l'estatus quo actual. Què plantegem? La idea aquesta de referèndum. Dos, hauríem d'anar a la Constitució catalana que permetés la idea d'una república i que tingués la seva Constitució, i que definíssim amb el qual segurament era les línies que s'han dit on vam estar més o menys d'acord, després l'han constituït, això és per mi. Però podríem fer una Constitució que poguéssim drets socials, un estat laic, major participació social, etc. Lògica, igualitària, de gènere, etc. Havíem definit aquest conjunt de coses i, evidentment, avançar en aquesta línia que jo crec que seria important anar sumant. Tres, i amb això cal fer dues puntualitzacions. Nosaltres creiem que la Catalunya d'avui ha de ser la Catalunya del futur i, per tant, les polítiques que estan fent avui en la nova república, si l'aconseguim, perquè hem d'aconseguir-ho, el que està clar és que hi ha dos models de societat que avui també estan impregnats a Catalunya. Un model que defensa les polítiques neoliberals, que estan en la línia de la que planteja les polítiques econòmiques de la Unió Europea i companyia, que són governs dominats per la dreta, i una esquerra que defensa un altre tipus de política que és la que realment podrà donar el pas a una Catalunya social amb drets i amb democràcia. I acabo. El tema del català i el castellà, la nova república. Nosaltres diem que hi ha d'haver facilitat per les dues llengües. Entrem un debat de llengües en aquests moments, ens hi farem mal. Hi ha hagut gent que ha sortit dient l'única llengua catalana, ens hi farem mal. Dividirem el país. I per tant, diem oficialitat de les dues llengües
i amb aquesta qüestió creiem que és important. És evident que en el català s'ha de defensar, s'ha de cuidar perquè no desaparegui com a tal. Però si entrem en el debat entre castellanos i catalanes de llengua, no hem de fer mucho daño. Per tant, si hem d'anar a aquesta manifestació que volem, hem de sumar i no restar.